Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és divendres i anem a parlar de la prèvia del cap de setmana, però sobretot anem a fer-nos ressò de la grandíssima notícia que ja els podem contar i oferir. I és que esta casa, Telesafor en particular i el grup Ràdio Gandia en general, som el mitjà de comunicació oficial de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata, que començarà el proper dijous i finalitzarà el proper diumenge. Telesafor retransmetrà en directe els partits d'eixa fase d'ascens per a intentar, juntar Units pel Bàsquet Gandia, cantar allò de que som equip de Le Plata. Esperem que el proper dissabte o inclús abans, i si no, cantar-ho el diumenge. Per això sí, el que segur estem és que les càmeres de Telesafor, amb innovació, amb ganes, amb treball i amb un repartiment tècnic, amb un desplegament tècnic molt important, serem testics de tot el que passe en eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Parlarem d'esta notícia, també, continuant amb el bàsquet, d'eixa presentació oficial de més de 270 persones de totes les categories entre jugadors i jugadores de l'Units pel Bàsquet Gandia que va tindre lloc ahir i que vaig presentar jo, les coses com són. També parlarem de la jornada de futbol d'este cap de setmana i tot això així, en Fem Esport, també amb l'entrevista amb Jesús Ginestar. Comencem! I com dèiem, parlem, com no podia ser d'una altra forma, d'aquesta grandíssima notícia que donàvem avui mateix, es feia oficial avui mateix, és que esta casa, Telesafor, serà segur ja de forma oficial la televisió oficial de la fase d'ascens que començarà el dijous, que finalitzarà el diumenge del 12 al 15 i on es podran viure fins a 13 partits d'autèntic bàsquet del millor nivell de Lliga EVA per a, entre 8 equips, buscar 3 places que donem accés, no?, a estar la pròxima temporada en Le Plata. Volem parlar també amb algú del Units pel Bàsquet Gandia i avui estem amb Jesús Ginestar, vicepresident de l'Units pel Bàsquet. Jesús, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, enhorabona, perquè ja està ahí, ja ho tenim ahí, el dijous comença i ja sí, no queda res. Ja ho tenim ahí, nosaltres ja portem 15 dies treballant des de que ens van fer sede oficial que no han parat el club, bueno, abans d'això ja des de que van preparar tots els preparatius per demanar la sede, estem treballant, ja portem un mes tota la junta directiva treballant i ja ho tenim ahí, sí, efectivament el dijous ja comença tot i ja van. Evidentment volia també donar les gràcies, no?, perquè per esta unió que hem tornat a fer, no?, sempre hem anat de la mà, les coses com són, Telesafor i el grup Ràdio Gandia amb el Units pel Bàsquet Gandia, i una vegada més tornem a estar junts per a intentar fer la major cobertura possible, no? Imagina que per al club també és bo unir-se a una televisió. Sí, nosaltres sabíem que estaven interessats en transmitir la fase. Estem molt agraïts a l'esforç que està fent Telesafor, perquè sabem que va posar molts equip tècnic, càmeres, i aneu a fer un desplegament total, aneu a ser la segona sede de la Puja de l'Eporo, estarà tota mitja Espanya pendent de nosaltres, perquè l'altra mitja estarà pendent de Huelva, i vos agraïm l'esforç que aneu a fer i estem molt contents d'estar molt a volta amb vosaltres. No sé si m'acabes de clavar tanta pressió com per aguantar això, mitja Espanya tens a Telesafor, la veritat que la pressió serà bona. A veure, jo entenc que és mitja Espanya perquè són els 8, són dels 16 millors equips classificats per Puja de l'Eporo, són els 8 que estem així, i jo crec que n'hi ha molta afició al bàsquet, n'hi ha molta afició, la gent està pendent, serà el centre de tota Espanya, de veure, perquè la Le Plata ja és una categoria, una categoria professional, ja és una categoria nacional, entonces n'hi ha molta afició darrere d'això. Hi ha moltes ganes també de Le Plata, no?, a la nostra ciutat. Sí, jo crec que Gandia es mereix tindre un equip en Le Plata. Nosaltres portem diversos anys en la EVA, sempre hem destacat, sempre hem estat ahí, però enguany hem fet una aposta molt gran de la junta directiva, crec que hem fet un equip molt bo, l'equip ha respost meravellosament, el cos tècnic ha treballat molt bé i tenim una bona oportunitat i tenim ganes, volem pujar, sí. Evidentment, la veritat que em sembla molt important eixes ganes, eixa il·lusió per pujar, i es demostra, entre altres coses, en sol·licitar ser seu d'esta fase d'ascens, perquè si fora una fase en la que dius, bueno, si no puja no passa res, que evidentment si no puges no passa res, però no s'haguera sol·licitat, si es sol·licita és per les ganes que té el club. Nosaltres quan vam començar la temporada i vam parlar al cos tècnic, s'ho van dir clar, la nostra opció és pujar.
Nosaltres volem pujar, volem aconseguir l'ascens a la plata, deportivament, després ja veurem econòmicament si podem, i estem treballant per això, però la nostra primera acció és pujar a la plata, sí, la il·lusió que tenim nosaltres i el que hem dutxat tot l'any és pujar a la plata. La veritat és que és una autèntica passada. Alan Cleihan, no fa molt, si no recordo mal, el partit d'Alcantarilla, que va ser, o Villarreal, no, Villarreal, recorda que ens deia... Es que este año huele a Le Plata, sentim el olor de la Le Plata ya. Bueno, estem ahí, ho han aconseguit, van ser primers en la primera fase, primers en la segona fase, som l'equip que més partits ha perdut, així en casa sol hemos guanyat el Paterna, i en la primera fase, la segona fase ha sigut excepcional tots els partits, i jo que fa olor, però fa... Falta rematar. Falta rematar. No tinguem les campanes al vol perquè falta rematar. Encara falta molt i sabem que el cos tècnic i els jugadors estan concentrats i estan pensant i ho donaran tot en el camp. Però és evident, al final, que l'eufòria està ahí. Ja no potser no tant de l'equip, que evidentment té els peus en terra i sap del que està jugant-se, però sí de l'afició. Una afició que de segur a més omplirà el pavelló, però l'afició sí que se li nota eufòrica. No sé si hem de parar-los un poquet i dir No, jo a l'afició no la pararia. L'afició és el jugador número 6 de la canxa. A veure, s'ha demostrat en aquesta segona fase que l'afició té molt, molt que donar. Jo marco el partit del Múrcia, el partit del Jairis. I aquests partits l'afició ens va portar en volandes, va portar a l'equip en volandes. Hi ha moments difícils que estava l'afició ahí i el jugador ho noto. La cara del jugador, si ho diuen tots els equips que venen a Gandia, ho diuen. L'ambient que hi ha en Gandia no s'ha trobat en ningú partit. Nosaltres acompanyem l'equip per diversos, totes les canxes, i és que no hi ha ni l'ambient, no es pot comparar mai a la vida. Entonces, l'afició té que tindre l'eufòria. El jugador i el cos tècnic és el que tindre el cap xelat i la directiva. Però l'afició demanem que siga del cos calent, com ha sigut fins ara. Així és. La veritat que una de les altres coses bones de fer la seu així a Gandia és que els jugadors que vinguen de fora, de la resta d'equips, dels 7 equips que vinguen de fora, encara que el Paterna ja ho coneix, però de la resta d'equips coneixeran quin és l'ambient de Gandia. I una forma de captar jugadors de qualitat d'altres equips és que coneguen la nostra canxa. Sí, jo crec que és una cosa donar-nos a conèixer. Jo crec que ens coneixen ja tot el món, perquè la federació ja fa articles, fa paper, i a més ja ens han estudiat. Encara que la EVA siga una lliga no professional, jo crec que tenen vídeos de nosaltres, han vist els vídeos gràcies als partits que han transmitit, a vídeos, la federació té vídeos de tots els partits que han jugat amb nosaltres i veuen l'ambient. I jo crec que es comenten tots els entrenadors, tots els cos tècnics que es coneixen i es comenten que Gandia és una seu difícil. I a més els jugadors de qualitat diran com molaria jugar en aquest equip, no? Pues sí, perquè jo crec que un jugador no li hauria de jugar en una canxa buida, li hauria l'ambient, li hauria... Jo crec que hasta el jugador contrari, quan més ambient hi ha, millor juga, millor, més s'estima més. La veritat que és una autèntica passada, començarà tot dijous, recorden, seran 3 partits a les 7 i mitja de la vesprada, esperem que siguin 3 i ja està. O tenim ganes de diumenge? A veure, nosaltres no, ojalà, si n'hi ha que arribar el diumenge arribarem en forces, però si podem el dissabte cantar l'Alirón i pujar ja, seria una festa pagandia. Quina festa dissabte d'esperar, damunt tenint el diumenge per aguantar la ressaca, seria espectacular. Espectacular, sí. Entenem la situació. Bueno, el que comentàvem, 3 partits de l'Unis pel Bàsquet Gandia, però 13 partits que van a viure's en el pavelló. Organitzar 13 partits en 4 dies, o millor dit, 12 en 3 dies i un extra el diumenge, d'organització, que és una locura. Sí, nosaltres volem agrair a l'Ajuntament de Gandia i a la Fundació Esportiva totes les facilitats que ens han donat. Estem tocant a totes les portes se ens obrin i no tenim problema. La directiva està treballant quasi 24 hores al dia. La pobra presidenta tenia que estar així, però pobreta està entre la seva feina i això no pot estar així. Però intentarem que tu isga bé i que el nom de Gandia isga per tota Espanya, i part de que isga la teniu vosaltres també, al transmitir tots els partits. La veritat és que no podem estar més contents, però a nosaltres també va ser molta feina, evidentment, estar en eixa fase, però és una feina, i m'imagino que és el que passa el mateix que vosaltres, és una feina que, com sol dir-se, sarna con gusto no pica, és una feina molt agraïda perquè la fas tan a gust que el passen les hores i ni el dones compte. Sí, jo crec que mos falten hores, l'altre dia me'n recordo que van tindre una junta directiva
en bocadillos, és que vam acabar a les 12 de la nit. És que no, però la gent ja contenta, estem animats, estem contents. És el que dius, una feina agradable, és una feina que la fem a gust. Molt a gust. Ahir, per exemple, en la presentació veiem el cos tècnic està encantat, se li veu il·lusionat, els jugadors se li veu il·lusionat, sí. I és el que nosaltres ens dona l'esperança de aconseguir l'ascens. Ara veurem les imatges d'ahir, d'aquesta presentació molt xula. A lo millor l'únic que va sobrar va ser el speaker. No, és broma, evidentment. Però sí que és de veres que va ser una presentació molt xula. Més de 270 jugadors i jugadores de totes les categories possibles, a més d'un equip, molts més d'un equip per categoria. És una barbaritat. Ho vas dir ahir, i és el que ens porta a nosaltres, ens espitja, perquè la base, la gent, els equips de la base són la base nostra. És el que ens dona forces per tenir un primer equip fort. Tenim un deute en tota la base, portem 2 anys difícils de pandèmia, portem 2 anys, i tenim un deute. Este any ho han tingut, ens sap mal fer-ho tan tard, però és que quan ens han donat permís, quan s'han alçat un poc les restriccions, i tenim un deute en tota la base, tots els xiquets, i no sols els xiquets, sinó els pares i les mares, que són al final el que porta el xiquet al bàsquet, el que aguanta els entrenes, el que aguanta els partits i que aguanta tot, perquè els xiquets encara s'ho passen bé xugant i tot això, però els pares i les mares n'hi ha que donar-los moltes gràcies de moltes vegades. Ahir vam disfrutar les famílies, en consta, la veritat que tots, després comentant un poc com havia anat la presentació, tots van disfrutar i tots estaven també molt agraïts pel que s'havia fet. Sí, és que s'ho mereixen. És un deute que tenia la junta directiva en els xiquets i les xiquetes de la base, i s'ho mereixien. Mos sap mal no haver-ho fet abans, però ho han fet quan han pogut. I millor fer-ho ara que no fer-ho. Així és, la veritat que sí. Pues bé, ara sols queda, ja tornant a la fase d'ascens, sols queda gaudir d'esta fase d'ascens. Recorden que la podran veure en directe per Telesafort. De nou, gràcies per esta unió, no? Per esta ajuda i constant que ens fem tant l'Unispil Bàsquet Gandia com el grup Radio Gandia o Telesafort en particular. Crec que junts anem a créixer, estic seguríssim que sí, anem a tindre aquesta exposició que tant volem, bueno, i entre els dos pues, lluitarem per a que l'Unispil Bàsquet, perquè nosaltres serem també un part de l'afició, farem que l'Unispil Bàsquet entre tots estigui a la pròxima temporada en Les Plata. Pues moltes gràcies per estar ahí i el vostre esforç, que tot es notarà. Així és. Ja per acabar, això sí, ahir, no, després d'ahir, ja li ho vas dir a Salva Gomar, tens aquesta càmera per a tu, per a cridar a l'afició a que òmpliga, almenys puguem ser més de 1.300 persones, si pot ser, dins del pavelló. Aquí és la càmera per a cridar-los a tots. Bueno, jo des de si vull convidar a tota la gent de Gandia, de la comarca de la Safor, tots els aficionats al bàsquet. Va ser una setmana, 3 dies impressionants. Han demostrat en la segona fase, en la primera fase, que és un equip molt bo, que xua molt bé, xua bonico, xua molt agradable, i vosaltres sou el xua número 6. La primera canasta la clavareu vosaltres. Entonces vos esperem en el pavelló. Sabeu que està en la venda de passes en l'oficina de l'equip, i que volem omplir el pavelló. Volem demostrar a tota Espanya que som una afició i que ens mereixem estar en Les Plata. Completament d'acord. Jo crec que no cal afegir res més, ho has dit a la perfecció. Jesús Ginestar, vicepresident de l'Unispil Bàsquet Gandia, mil gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i gràcies per estar ahí. I nosaltres seguim. I com bé li dèiem també a Jesús Ginestar, el vicepresident del Units pel Bàsquet Gandia, ahir vam estar també ben presents en aquesta presentació de l'Units pel Bàsquet Gandia amb més de 270 jugadors i jugadores de totes les categories, des dels prebenjamins fins als equips sènior. Tots i cadascun d'ells van ser presentats un a un per a tindre el seu moment, el seu minut de glòria, i que totes les famílies i tota la societat també coneguera què és i com està formada la pedrera, la base de l'Units pel Bàsquet Gandia. Una pedrera que evidentment està molt nutrida, tant d'equips masculins com de femenins, en totes les categories, repetim, més de 270 persones, més cos tècnic, més directiva i més famílies que estaven allí presents en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Vam voler parlar precisament amb el director de la pedrera, amb el director de la base de l'Units pel Bàsquet Gandia, Javier García. Team. Hablamos ahora con Javi García, director de cantera y de la base del Unispil Bàsquet Gandia. En primer lugar, enhorabuena por la fiesta que hemos vivido hoy. Sí, la verdad es que ha estado bastante bien, muchos nanos que tenemos y luego los padres disfrutan de estas cosas. Y después de lo que hemos pasado con la pandemia y con todo esto, pues bueno, han sido 2 años duros,
una alegría para los padres, por lo menos. ¿Cómo se organiza 270 jugadores y jugadoras? Pues con mucha ayuda de los entrenadores, sobre todo. Es, entre todos organizarlo. Somos todos como una familia, los entrenadores conmigo y yo con ellos. Entonces, al final yo les pido, oye, hacerme esto, hacerme lo otro. Y todo sale sobre ruedas. Lo que es evidente es que hemos visto, bueno, jugadores y jugadoras de completamente todas las edades, desde los prebenjamines hasta el equipo senior, y me parece una obviedad, pero me gustaría que lo comentaras, ¿no? El futuro del Unispel Basket está más que asegurado. Sí, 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 por supuesto, tenemos muchos jugadores, un volumen bastante importante de jugadores y luego algunos con bastante calidad. Hay algún jugador por ahí que tiene muy buena pinta, jugador y jugadora, cuidado. Sí, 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 de hecho tenemos una Alevín en la selección valenciana, hay un equipo, hay gente importante dentro del club, sí, sí, sí. El futuro está asegurado, sí, por supuesto. ¿Ves algún pre-benjamín en el equipo senior? Ah, eso es muy pronto, es muy pronto todo vaya para decirlo. Algunos apuntan maneras, luego tiene que ver lo que puedas crecer, lo que puedas mejorar, lo que puedas trabajar tú. No, porque no solamente el trabajo dentro del club, sino el trabajo tuyo mismo de decir, oye, yo quiero llegar a estar ahí. Por ejemplo, que Jordi Francés o Alan o Sergi Bordes estén ahí, no es simplemente porque hayan trabajado bien en la cantera, sino porque ellos han dicho, oye, yo quiero ahí, me esforzar, he dejado cosas atrás que no he podido hacer para poder estar ahí jugando a este nivel. Y eso también hay que valorarlo, desde luego. Imagino que te enorgulleces, ¿no?, de jugadores como sí, estos tres que acabas de mencionar. Sí, por... sí, sí, yo cuando veo que salen a la cancha a jugar y que me los he conocido cuando eran unos enanos, pues me alegro muchísimo. Y es realmente lo que buscamos desde el club. Está clarísimo que no van a jugar los 12 jugadores de la cantera, pero sí podemos sacar uno o dos jugadores que, si no están en este club en EVA, puedan estar en otro club en EVA. Eso es importante, porque o en Lep Plata el año que viene, si tenemos algún jugador que pueda estar, Unai Zamora, pues esto es importante para el club, es importantísimo. Hoy es día de cantera, pero la pregunta es preciso. De aquí a una semana vamos a cantar aquello, sí, de Somos Equipo de Lep Plata. Te lo digo ya, sí, sí, sí. Lo tengo más que clarísimo, porque la verdad es que tanto el cuerpo técnico como los jugadores se han involucrado mucho en este proyecto, muchísimo, muchísimo, muchísimo. Se ha visto que contra los equipos grandes, sobre todo, el equipo ha jugado muy bien planteados todos los partidos contra los equipos grandes. De hecho, en nuestra cancha, con la afición que aquí vamos a meter a las 7:30, 1.300 personas gritando todos Gandía Basket, el que venga aquí va a decir, ¿dónde estoy? Entonces esto va a ser muy importante, sí. Y lo tengo clarísimo, que estamos Lep Plata. Pues me encanta esa afirmación. Javi García, director de cantera, muchas gracias. Gracias a vosotros por haber hecho esto. Ens posem ja a analitzar la jornada número 29 del grup quart de regional preferent, la penúltima jornada d'esta lliga regular que finalitzarà la setmana que ve. Tenim tres partits, dels quals dos són molt importants, i un altre que també es juguen ser el millor equip de tota la preferent. Comencem per l'últim, pel Club de Futbol Gandia, que jugarà el diumenge a les 7:30 de la vesprada en el Guillermo Olaue. Últim partit de la lliga regular en el Olaue, últim partit de la lliga regular que farem en directe per Telesafor. Després ja arribaran els play-off. Però este diumenge el Club de Futbol Gandia rebrà en l'Olaue al Club Esportiu Dénia. Cert és que a nivell classificatori no n'hi ha completament res en joc, llevat d'intentar ser un dels millors líders de regional preferent, que al cap i a la fi això sí que és important a l'hora de possibles repesques de tercera divisió o també segons els moviments per a saber contra qui jugaràs el play-off. Per tant, el Club de Futbol Gandia necessita guanyar este diumenge front al Dénia per a seguir sent un dels millors líders de tot el grup quart de regional preferent. Recorden, serà el diumenge a les 7:30 de la vesprada. Però abans, el dissabte, demà mateix, a les 6 de la vesprada, la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna rebrà en el Municipal Baier al Pedreguer. Un Tavernes que necessita guanyar sí o sí per a seguir lluitant i per estar en eixe play-off d'ascens. I és que tan sols separen el Tavernes de l'Ontinyent, que és el segon, dos punts. Cert és que per enmig està la Nucía, amb un punt també per damunt de l'equip Bayer. Quines són les opcions del Tavernes per estar en eixe play-off d'ascens? Ben senzill, queden dos partits, queden sis punts per disputar-se, i si tant Ontinyent com la Nucía
empataren un dels dos partits, això sí, tenen que fer els dos, i el Tavernes guanyara els dos partits, l'equip Bayer d'Edu Revert i Nacho Soler seria segur equip de play-off d'ascens a tercera divisió. Dissabte, a les 6 de la vesprada, la Unió Esportiva Tavernes rebrà, recordem, en el Municipal Bayer, al Pedreguer, un Pedreguer que necessita guanyar sí o sí per intentar salvar la categoria. I és que la casualitat ha volgut que en el cas de que la Unió Esportiva Tavernes guanyara el Pedreguer, damunt li faria un autèntic regal al Club Esportiu La Font. I és que de guanyar el Tavernes i de perdre el Pedreguer, La Font seria ja sense jugar equip de regional preferent la pròxima temporada. I és l'objectiu que buscarà el diumenge el Club Esportiu La Font en el seu desplaçament al camp del Contestano, al camp de la Via en Cocentaina. Un partit molt important perquè en el cas de perdre el Tavernes i guanyar el Pedreguer, l'equip dirigit per Alberto Gregori necessitaria guanyar per aconseguir la permanència. Això sí, encara té dues oportunitats per a fer-ho. Per tant, diumenge en el camp de la Via, en el Contestant, en el camp del Contestant, en Cocentaina, necessitarà guanyar La Font sempre i quan no perga prèviament el Pedreguer. Anem a veure quins són tots els horaris d'aquest cap de setmana, d'esta jornada número 29 del grup quart de regional preferent. La jornada ha començat avui, en aquest mateix moment està disputant-se el primer partit de la jornada entre la Nucía B i el Muro. Començava fa un ratet, a les 7:30 de la vesprada. Demà, com dèiem, el Tavernes rebrà a les 6 al Pedreguer. A les 6:30, Xàbia i Benidorm jugaran en el camp, d'esports municipal de Xàbia. També hi ha diumenge, a les 12:15 del migdia, el Sueca rebrà el Benidorm. A les 5 de la vesprada, com dèiem, La Font jugarà en el camp de la Via front al Contestano. L'Olleria rebrà a les 6 al Racing del GMSI. L'Ontinyent i el Calp, partit importantíssim, jugaran en el Clariano a les 6 de la vesprada del diumenge. Important, sobretot pel que faig a tant l'Ontinyent en la part alta de la taula classificatòria com el Calp en la part baixa d'eixa taula. I ja com dèiem, tancarà la jornada a les 7:30 en Erolaue, el Club de Futbol Gandia rebenta el Dénia. I fins ací este Fem Esport d'avui divendres, un Fem Esport molt, molt especial perquè avui els hem contat eixa grandíssima notícia que per a nosaltres, evidentment, ens ompli d'alegria. Serà una setmana molt intensa, molt dura, de molta feina per a tot l'equip, tant tècnic com humà de Telesafor i del grup Ràdio Gandia, però també estem segurs que serà una setmana de moltíssima il·lusió i de fer feina, com sol dir-se, de la que ens agrada, perquè serem, recordem, la televisió oficial de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata, que disputarà des del dijous, dia 12, fins al diumenge, dia 15, al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Tot ho podran viure a través de Telesafor, recorden, l'única televisió que retransmetix en la nostra comarca en alta definició, en HD. Nosaltres ens despedim esta setmana, recorden que poden seguir-nos a través de les nostres xarxes, en Facebook, Ser Deportivos Gandia, i en Twitter, @DeportesGandia. Ahir, tot l'esport d'este cap de setmana. Disfruten d'estos dies, ens veiem dilluns.